Vinga, bon dia de nou. En primer lloc, donar les gràcies a tots els membres de la comissió que han volgut fer les seves intervencions i que han aportat aquesta prèvia d'anàlisi i aquest treball que sovint ha sigut dificultós, tal com la Gemma comentava, i em sumo una mica als precs d'en Ciro d'ara en endavant de millorar aquest canal de comunicació i d'alguna manera aquest també podria ser un dels reptes, no? Potser buscar algun canal que no signifiqui fer trucades un a un. No? Jo volia començar excusant-me perquè a les dues en punt he de marxar pitant, que he d'agafar un tren, així que si us sembla bé, jo he pres nota una mica dels temes que s'han anat comentant durant aquesta jornada. I encara que sigui breument, us faré arribar una mica les impressions que tinc des del Servei de Biblioteques o la voluntat de treballar i la manera, diguéssim, com estem enfocant els temes. Val? Hi ha hagut, començo, encara que siguin, que no segueixi l'ordre i després, doncs, sisplau, des d'aquí la taula m'interrompeu o feu preguntes. Pel tema del catàleg, val? Perquè en aquest aspecte tenim novetats des del Servei de Biblioteques. Estem ja a la recta final del Bibliocat, el que serà el catàleg de biblioteques públiques a Catalunya. I després, mentre parlin els meus companys, l'ensenyaré una mica el format perquè ja tenim una mica l'aparença. I el que m'agradaria és preguntar-vos, ja sigui de la comissió, si realment l'interès per en aquesta segona fase, després de donar a conèixer el Bibliocat tal com està concebut ara de biblioteques públiques, hi ha un interès real perquè el catàleg de biblioteques especialitzades s'incorpori, diguéssim, a la fase, diguéssim, de catàleg únic de Catalunya, o si es percep, diguéssim, que hi ha un interès, doncs, això, en mantenir contacte més amb CECUC, val? Una mica si la percepció de la majoria o quins percentatges de BECs pensarien que seria una bona opció que incloure's dins d'aquest catàleg. Val? Després, respecte a la proposta de decret o de reorganització que esteu treballant a la comissió, jo tinc aquí en el dossier l'última proposta de decret que s'havia treballat, en la qual se'ns sol·licitava la creació del Consell de Biblioteques Especialitzades. Com vaig dir a l'anterior assemblea, a l'elevar aquesta proposta a nivell polític no es va veure oportuna. Jo us volia preguntar si el nou treball que esteu fent va en aquesta línia o ja s'aposta per un altre model que orienti més cap a la ponència finlandesa de l'inici o per on van els tiros? Aviam, el que... Se'm sent bé? Sí? El que... Està en verd? Sí, sí. Bueno. El que estem fent la comissió BEC sí, el que estem fent la comissió BEC amb aquest informe és que serveixi com ha dit l'Helena, per presentar-lo al Servei de Biblioteques, per presentar-lo a les BEC i que ho puguin també elevar-ho als respectius CAPs. Una mica el que estem veient és que amb l'experiència d'altres BEC que participen, que tenen convenis amb altres biblioteques de la resta de l'estat espanyol, perquè col·laboren amb xarxes d'àmbits temàtics, xarxes de medi ambient, xarxes de salut, xarxes de biblioteques parlamentàries, doncs sembla ser que la forma del conveni és la més adequada i més tenint en compte el perfil de les BEC, perquè a les BEC per una banda hi ha els departaments, amb aquests, bueno, segons en sabem, en principi ni conveni caldria si hem de posar-nos d'acord entre biblioteques de departaments, però a les BEC hi participen també altres organismes consorcis, organismes autònoms vinculats amb la Generalitat, i en aquest cas sí que sembla que, diguem, per un assessorament que tenim, que la fórmula més adequada seria el conveni. El que passa és que... Diguem, disculpa, Departament de Cultura amb cada biblioteca especialitzada? Bueno, hem de veure, o sigui, si és entre departaments, si és biblioteca d'un departament amb la... No ho sé.
De moment el que estem ja enllestint, ja està pràcticament acabat, és aquest informe, que aquest informe recull doncs, què són les BEC, una retrospectiva històrica, la cronologia que hem anat seguint durant tots aquests anys que ens ha comentat l'Helena, i amb la voluntat de que això sigui com un document per presentar tant al Servei de Biblioteques com a les nostres institucions amb la voluntat de formalitzar el que és pròpiament la xarxa. No? Doncs perfecte, espero l'informe i si us sembla doncs, us en faig les aportacions oportunes. Molt bé. Després, respecte al catàleg al CECUC, diguéssim, com m'ha semblat entendre que al setembre ja tindrem el recull de totes les intencions. Per part del Departament de Cultura se'ns va fer la proposta de nosaltres com a Servei de Biblioteques elevar, diguéssim, o intentar que el pressupost que estava presentat per aglutinar totes les biblioteques del departament que estaven interessades en el CECUC, doncs el poguéssim assumir des del Servei de Biblioteques. He fet les pertinents gestions, però encara no tinc notícies. En qualsevol cas, l'import és reduït i suposo que ens en sortirem. I comentar-vos això, que en breu espero tenir notícies al respecte, però també comentar-vos que estem des del Servei de Biblioteques també fent una mica de visionat, no? d'establiment d'un informe de la situació de les biblioteques del Departament de Cultura amb la voluntat de definir realment qui fa què, com estan funcionant per fer una mica de racionalització o fer una proposta doncs, de millorar-ne l'eficiència. I en aquest sentit, per mi també serà molt important que al setembre tinguem clar que les biblioteques que diguin que sí tinguin clara la via de finançament, perquè si no portem diguéssim molt de temps amb aquestes voluntats, sabem que hi ha molt d'interès, però penso que és important no només que la biblioteca digui que ja està interessada, sinó que ja s'hagi fet algun pas a nivell financer per assegurar, diguéssim, qui paga una mica les misses. De fet, perdona, respecte a aquest tema, el que us he comentat, vull dir, recentment, abril-maig, hem passat aquesta informació de les tarifes i de les condicions d'integració. Ara les biblioteques les tenen i llavors aquells departaments que tenen més d'una biblioteca en principi han d'arribar doncs, a parlar-s'ho entre ells, l'interlocutor aquest ho ha de derivar a la resta de companys i elevar-ho a qui correspongui de cada departament. Exacte. I un mateix, entenc que quan estàs parlant de que pel que fa a cultura, vosaltres només és cultura. Vull dir que quedi clar que, perquè he vist alguna cara i allà de dir, ei, què passa aquí, no? No em sap greu. O sigui que serà les biblioteques del Departament de Cultura, la resta de biblioteques d'altres departaments han de procurar-se el seu camí. Exactament. Després, pel que fa al directori, jo crec que en Marcos ho ha dit claríssimament, la primera opció és que tothom actualitzi la informació, em sembla que no té cap més truc, tots els que esteu aquí sabeu que és una eina molt bona, molt senzilla, i en base a això el que sí que ens comprometem des del Servei de Biblioteques és fer la retallada, tot el que no estigui actualitzat, carregar-nos-ho i evitar les duplicitats tant com puguem, i per tant podríem fer un moment, diguéssim, de reset. El que hi ha és el que hem vist, que hi ha biblioteques o bibliotecaris que consideren que el seu equipament hi ha de ser, però fa l'efecte que gaire més no podrem fer i no crec que estiguem des del Servei de Biblioteques amb disposició de perseguir, diguéssim, els centres, i em fa l'efecte que l'únic que podem ajudar és a recordar la importància de mantenir actualitzat el directori dos cops l'any, doncs, de revisar les informacions tal com estem fent amb les biblioteques públiques, i em sembla que l'eina és prou senzilla, no sé si coincidiu amb... Sí, vaja, jo entenc que els companys de la comissió ho veiem així. De fet, com ha explicat el Marcos, va ser l'Oiana de Casa Àsia
que va ser la persona que va dir és que des del punt de vista del ciutadà, a la que comença a clicar troba enllaços trencats, en un lloc li surten unes biblioteques, en un altre lloc li surta una altra quantitat. Clar, vull dir, donem una imatge, o sigui, aquesta visibilitat que volem guanyar, quan ens veuen, a vegades millor que no ens vegin, no? Perquè és clar, és penós, no? Llavors, sí, o sigui, entenc que des de la comissió podem, la intenció és endreçar, una mica doncs, tots aquests aquestes portes que donen informació de l'ESBEC, eliminar aquelles que veiem que no són operatives, que no són adients, i quedar-nos amb les que necessitem i que estiguin actualitzades. Llavors, via Servei de Biblioteques o Comissió BEC, anar fent crides a les BEC per Correcte. Això, perquè vagin actualitzant-ho. I si us sembla, doncs, fem una proposta de deadline conjunt, de dir, ostres, fins a tal data d'aquest mes... mantenim el directori i després ja introduïm les dades de qui tingui actualitzades l'entrada. Després, canviant de tema, amb Dialnet, només això oferir-vos de fer la interlocució, em sembla que és el que us podem oferir des del Servei de Biblioteques, igual que havíem anat fent altres anys, per al que em consta, amb la Núria Soler o amb en Marcos Iáñez mateix. Per tant, si amb el que us podem ajudar, pel que he entès, és amb la interlocució, ens posem a la vostra disposició, a la comissió, per fer-la. Després, no s'ha tocat el tema, però em correspon comentar-vos a nivell de formació. Sabeu que fa 2 anys vam incorporar doncs, la possibilitat d'oferir una certa formació ad hoc a les biblioteques especialitzades i em sembla que l'hem avaluat positivament. Per aquest 2015 es va fer arribar 7 possibles cursos, 7 àrees temàtiques diguéssim elaborades per la mateixa comissió, per les mateixes BEC, de les que les més votades han sigut l'opció de catalogació i de màrqueting. Hi haurà un curs de catalogació i un de màrqueting. I amb el que us anàvem a demanar és començar doncs, ja també a pensar en l'oferta 2016, a no ser que ens feu alguna proposta que digueu, ostres, la formació potser ens la repensem i els recursos que ens podeu oferir ja sigui d'hores o de gestió, doncs l'enfoquem d'una altra manera, potser amb una jornada com la d'avui per l'any que ve, però amb potser més convidats especials com la que hem tingut doncs de Finlàndia, potser és més interessant tenir bones pràctiques que tingueu detectades en àmbit espanyol o en àmbit això europeu. Doncs penso que també podria ser interessant, igual que hem col·laborat des del Servei de Biblioteques per facilitar que pogués venir la COJA, o com no recordo ara, perdó, COJA, no, perdó, la CAGE, perdó. Doncs això, pobreta, sort que no m'escolta. Doncs això, una mica la idea seria això, tornar-vos a fer la proposta, igual que hem fet amb el 2015, de temàtiques i una votació dels dos cursos que tinguin més quòrum, o demanar-vos a la comissió que repensem diguéssim, aquest pressupost que dediquem a formació amb un altre format. Val? Perquè una de les coses que a mi personalment, i per això estem aquí per discutir-ho, em sorprèn és que un dels cursos més votats sigui el de catalogació. Val? Però això, estem aquí per parlar-ho. Fantàstic. Val, doncs això, no sé ben bé. No sé. Ho vam plantejar a l'anterior assemblea, crec, aquest tema també. I en el grup de catalogació ho vam parlar i bueno, vam considerar que el Col·legi de Bibliotecaris és a qui correspon més la formació de bibliotecaris, a part que també vam considerar que els responsables de cada biblioteca són els responsables de la formació del seu personal, per tant també s'hi han d'implicar una mica en la formació del personal de cada biblioteca. Això van considerar. Val, jo recordo l'última assemblea també vam quedar que faríem aquest document que ja s'ha fet i que ens comentava la Montse que està sent útil, de les preguntes, no, les FAQ o els dubtes aquests freqüents. Jo no sé si això ha modificat en positiu les deficiències que percebíeu o igualment doncs, us sembla que el 2016 tornarà a ser motiu doncs, de petició, perquè aleshores és un recurrent i per tant hauríem de buscar alguna manera. Home, hem vist que en els registres hi ha una certa millora en la catalogació,
Per tant, tampoc no sé l'enquesta des de quan estava feta. Jo tampoc, clar, no sé si les necessitats de formació han canviat o de totes maneres, bueno, quan som dubtes els intentem resoldre, no sé. D'acord. Jo diguéssim, des del Servei de Biblioteques ens agradaria això, tornar-vos a posar damunt la taula, ja que diguéssim, el nostre pressupost només ens permet això, organitzar dos cursos, de buscar altres maneres de mantenir el dia el tema de catalogació, si ho considereu com a responsabilitat nostra que és. Molt bé, i segueixo. Les bases de dades centralitzades, m'ha semblat molt positiva la línia que esteu fent i no sé, aquí sí que vaig perduda, si des del Servei de Biblioteques podríem ajudar en alguna cosa més concreta de la que ja estigueu fent. Saps una mica, Eulàlia, què et semblaria que podríem fer, perquè en aquest sentit veig que ja teniu enfilat el camí amb Generalitat. Ai, perdó, sí. Jo tinc en mente, dic, les bases de dades jurídiques, com que és per tota la Generalitat, gabinets i de més, ho movem a través de la comissió, però llavors a vegades, per exemple, a través de les... L'any passat vam organitzar una jornada sobre softwares i sistemes així automatitzats per la gestió de les consultes i per les treure a partir de la... O sigui, que servissin per les dues coses, per gestionar les consultes, obtenir un coneixement i per una altra banda traguessin els números de la biblioteca en plan estadístiques i tal. I clar, això jo penso que seria molt desitjable, doncs, per exemple, dius, bé, per aquesta visibilitat que volem, aquesta... quadro, clar, unificar-ho, que ara cadascú, cada maestrillo, el seu. Bueno, això és un projecte que no sé quan tindré temps, perquè clar, tot això són els meus hobbies, diguéssim jo. Hobbies professionals, clar. Que tinc una altra feina. I clar, potser, no sé, però de cop i volta, doncs igual sí que es surt i llavors, què hem dit? El problema de tot això no és trobar el producte, és el finançament a vegades. És que llavors, correcte, vindríem, sí, és això, s'ha de ser pragmàtic. Potser vindríem a pirular. Perquè... Sí, sí. Però això és un altre, és segunda, això és un projecte que no sé quan l'emprendrem, vull dir, n'hem parlat, la comissió ho veu, però doncs, bueno, ja tenim prou guerres també, saps? Doncs si des de la comissió, des d'un grup departamental, doncs això, heu vist la coincidència d'interessos amb algun recurs electrònic, doncs feu-nos-ho saber, sisplau, com a mínim tenir-ne notícia, perquè sí, pel que jo sé sí, hores d'ara. Sí, de moment, però està molt a les... Bueno, tu estàs en contacte també la comissió, evidentment, o sigui, específicament sí. Totes les actes sí, dels acords t'ho envien específicament sí. I inclús em sembla que ara tindrem com un engranatge més intens, no? Si ve una persona del servei a la comissió, que jo penso que està bé, perquè a vegades penses que tens de comunicació amb el servei només un acte, que també no, doncs bé, aquesta terra, vull dir, sempre estem oberts, vull dir, tu no et preocupis, que sí, quan necessitem el servei de biblioteques anem a trucar a la porta, sí, sí. Va, gràcies. A tu. Després, respecte al préstec interbibliotecari o les balises, demanar-vos una mica com podem ajudar. A nivell de biblioteques públiques, des de fa 6 mesos hem canviat, diguéssim, el model de funcionament i ens vam incloure en l'acord marc de la Generalitat. Imagino que és un servei, diguéssim, també que és el que s'utilitzen des de les balises. Però, clar, és que quan explicàveu aquesta proposta dic, ostres, ja triguem en incloure com a punt, si a vosaltres us sembla bé, doncs també totes les biblioteques especialitzades, perquè ara funcionem amb el mateix model que ha guanyat la Generalitat. Per tant, l'empresa, que en aquest cas és Correus, té moltes més facilitats d'incorporar nodes o de... això, com que tots som el mateix paquet, penso que podríem parlar de com incloure aquesta possibilitat, igual que hem fet amb les biblioteques universitàries, que les hem inclòs com a node perquè des de les biblioteques públiques puguin fer els enviaments de forma gratuïta, doncs pensar quines biblioteques especialitzades poden tenir un interès, una connexió amb les biblioteques públiques del país, per exemple. D'acord. Sí, l'acord marc de la Generalitat és cada 4 anys la Generalitat fa una mena de concurs on incorpora totes les necessitats que té de trameses de correus i de logística d'aquest tipus
i engloba totes les necessitats dels departaments. I nosaltres fins fa 6 mesos funcionàvem sense tenir en compte aquesta negociació via concursos a la privada, diguéssim. Per entendre'ns, guanyaven serveis de Tursas i ara ens hem adherit a aquest acord marc. Això ens significa uns preus millors, però sobretot una major qualitat del servei i una major mobilitat. Estem, a més, també una seguretat de manteniment de 4 anys un mateix sistema, que de moment estem contents. I aleshores penso que podríem parlar de com sumar. Sí, de fet, amb aquest tema, la recollida de la informació que ens heu passat al Servei de Biblioteques i més les trucades de telèfon que vaig fer, això és un Excel on cada 56 biblioteques, cada biblioteca especifica si té balissa, si no té balissa, si és una balissa d'un servei territorial de no sé què, vull dir que és una fotografia. Llavors és passar-vos aquesta fotografia i analitzar com podem combinar-ho, vull dir, senzillament així. Molt bé, fantàstic. Molt bé. Després la companya comentava el tema del préstec electrònic i us anava a ensenyar perquè el... Perdó, sí, soc molt dolenta amb els noms, com podeu comprovar. I el 2 de juny, si tot va bé, perquè estem, diguéssim, ultimant, presentaríem el servei, diguéssim, de... a l'eBiblio, aquest famós que, com sabeu, tenim el deshonor de sortir en últim lloc com a comunitat autònoma. I se m'ha anat ara el... no recordo... un segon, perdoneu. Bé, en qualsevol cas, l'eBiblio proporcionarà un servei de préstec electrònic gratuït a tots els usuaris amb carnet de biblioteques de Catalunya. Només necessitaran registrar-se mitjançant el seu número de carnet i un correu electrònic, amb una col·lecció inicial de 1.900 títols, el 50% en català i el 50% en castellà, el 70% de ficció i el 30% de no ficció com a lot inicial. Aleshores, ara miraré d'ensenyar-vos la web, però aquí veig dues opcions, no? que vosaltres treballeu una proposta de model de préstec digital que us convingui, o, com que aquesta plataforma ens ho permet, d'incorporar continguts que penseu que pot ser d'interès al ciutadà, perquè és una plataforma que es destina al ciutadà en general i no l'usuari intern de les biblioteques de la Generalitat, sinó al ciutadà. Per tant, entenc que el criteri de col·lecció aniria en aquesta línia, però seria molt interessant, doncs, això, igual que està obert a la ciutadania en general, que el poguéssiu oferir vosaltres i incorporar contingut, ja sigui elaborat per vosaltres, perquè ens permet tenir, diguéssim, via oberta per incorporar continguts nostres i de qualsevol administració. Penso que seria una bona opció. De moment hem optat per incorporar-nos en aquest servei que el Ministeri va tirar endavant, que el 8 de setembre tindrem, hi ha un nou concurs i està a punt de saber-se si continua guanyant l'Ibran del concurs o bé la guanya Odilo, diguéssim que estan entre aquestes dues empreses. El servei d'Odilo permet la integració de contingut audiovisual i altres millores, però bé, de moment nosaltres sortirem amb aquest de Libranda, amb aquesta plataforma de Libranda, i amb un model, diguéssim, cofinançat i coorganitzat amb Diputació de Barcelona i Ajuntament de Barcelona, per, diguéssim, hem pogut posar-nos d'acord en tirar endavant conjuntament aquest nou servei. I ara, mentre es parlin els meus companys, el buscaré perquè no recordo la web que tenim encara. Després, a veure, que m'he deixat algun tema que heu tocat. Comentar-vos, demanar-vos, aquesta seria una pregunta alçada, si el reglament de préstec us està sent útil, si realment veieu la necessitat de fer una comissió de seguiment. Aquesta és una pregunta que m'agradaria fer-vos, i abans que me n'hagi d'anar, que tinc 20 minuts, m'agradaria rebre propostes o queixes o suggeriments per traslladar-nos i per,
perquè a la pròxima comissió BEC, on m'agradaria ja incorporar una persona del servei de biblioteques, ja us puguem fer retorns. Molt bé, gràcies. De fet, us donem la veu a vosaltres perquè ara és de fet el moment de l'assemblea per recollir, doncs, com ha dit la Carme, propostes, suggeriments, tant per... Aquesta, perdoneu, ja veieu que és una plataforma super senzilla, teniu, diguéssim, això encara no és públic, encara no l'hem tret, però bueno, com sembla que el col·lectiu s'ho mereix. Aquesta serà la nostra plataforma, és realment molt senzill d'utilitzar. Hem elaborat un vídeo demostratiu, uns tutorials, però jo crec que igual que se n'han sortit a les 18 comunitats autònomes on l'estan aplicant, doncs a Catalunya esperem tenir èxit, malgrat que jo estic realment espantada perquè les xifres de préstec digital a tot Espanya fa 3 setmanes eren de 28.000 usuaris, és poquíssim, val? Per tant, alguna cosa estarem fent malament a nivell de contingut o de màrqueting o d'accessibilitat, o la pirateria està tan instal·lada, bueno, això de demonitzar la pirateria, bé, en qualsevol cas és un primer pas, una primera plataforma on podem això incorporar diferents continguts i diferents administracions. Bueno, ja veieu si o podeu donar un cop d'ull al servei de biblio, diguéssim, de... Perdona? No caldrà, ja està, des de casa, 24 hores, 7 dies a la setmana. Ja tinc una usuària, 28.000 una persones utilitzen el canal de biblio. Tu descarregues des de la web, des d'iOS, i estem amb dos apps. 21 dies, clar, sí, 21 dies, 3 préstecs al mateix temps. Sí, aquí està el problema, no?, que comentava abans la companya, que de moment estem lligats als editors i a les lleis que estan imposant els editors. I per tant... aquí la clau no és només la plataforma, sinó el contingut, tenir accés a tot el contingut, a poder-lo comprar, perquè això hem sortit amb un pressupost inicial de quasi 400.000 euros entre les 3 administracions, perquè hem d'assegurar moltes llicències per molta gent. I bé, el temps ens dirà si l'estem encertant i quants moviments hem de fer, però que sapigueu que esperem que en 15 dies pugueu comptar amb aquestes propostes i pensar si val la pena als vostres usuaris ajudar-nos a fer conèixer això i incorporar contingut. Penso que el camí anirà una mica per aquí. Molt bé, i callo.